d'un llibre que us el recomano, i fins i tot penso que el podeu trobar per internet. Un llibre que es diu L'alternativa socialista, que és d'un autor que es diu Michael Lebowitz. No sé si coneixeu Michael Lebowitz. Michael Lebowitz és una persona que té un molt bon coneixement dels processos de transformació social que s'han desenvolupat durant el segle XX, bàsicament. És un tio que és capaç d'analitzar amb molt detall tot el que ha passat a la Unió Soviètica, amb el model iugoslau. Ell ha participat i participa molt activament en els processos de transformació a l'Amèrica Llatina, també ha estat assessorant el govern veneçolà. És un tipus que coneix molt això. I en aquest llibre de l'Alternativa Socialista, és un llibre molt interessant, ell planteja el que n'hi diu el triangle de transformació socialista. I el que diu en aquest triangle, que penseu una mica en aquesta idea de 3 cantons, un cantó fonamental en aquest procés de transformació és la propietat col·lectiva. Per què? Perquè en la propietat col·lectiva la societat recupera la seva herència social, que és tot el que es produeix, i per tant això passa a ser col·lectiu. Però no n'hi ha prou, perquè si tenim la propietat col·lectiva però no tenim formes de decisió democràtiques sobre aquesta propietat col·lectiva, el que pot passar és que se n'apropiïn d'aquesta propietat col·lectiva uns quants, els buròcrates de la Unió Soviètica o els tècnics que sabien com funcionava la cosa, diguem-ne, a Iugoslàvia. Per tant, el que hem d'avançar és cap a l'autogestió col·lectiva, diguem-ne, cap a processos cooperatius d'aquesta propietat que és col·lectiva. I aquí és on estaríem, diu, però no n'hi ha prou. Diu, perquè si nosaltres tenim la propietat col·lectiva, tenim processos d'autogestió cooperatius d'aquesta propietat, on totes les persones estan involucrades de forma col·lectiva en gestionar aquests mitjans de producció i aquesta propietat que és conjunta. Però cada cooperativa produeix per al seu benefici particular, estem tenint un problema, perquè els que tenen la cooperativa que té un benefici només procurarà pel seu benefici, perquè aquell benefici es mantingui o s'ampliï, i tant se li en farà el que passa amb les altres cooperatives. Clar, llavors ell diu, a banda d'això, no hem de generar mecanismes de producció i de redistribució d'aquest excedent grupal, sinó que és quan ell planteja el tercer element, que és la resposta, que diu, quan nosaltres tenim la propietat col·lectiva i generem processos de gestió cooperatiu i autogestionada d'aquesta propietat, hem de saber que nosaltres hem de produir no per al benestar dels que conformen cada cooperativa, sinó per al benestar col·lectiu. I ell diu, perquè què va passar a Iugoslàvia? A Iugoslàvia el fracàs va ser quan es va decidir que com que en diferents estats i en diferents indústries hi havia persones que tenien beneficis diferents en funció de quina era la seva cooperativa i en quin estat estaven, no deia el mateix que estigués a Croàcia, que estigués a Bòsnia, etc., l'Estat va plantejar un sistema fiscal de redistribució a través d'impostos. Els que tenen més beneficis que paguin i que vagi, diguem-ne, cap a la població de les cooperatives que no tenen tants beneficis, cap a les comunes que no tenen tants beneficis. Els membres de les cooperatives van dir no, però per què? Això és stalinisme. No pot ser, si nosaltres tenim un sistema de gestió de la cooperativa que és autogestionat i que nosaltres ja sabem, qualsevol ingerència de l'Estat el que està és generant un mecanisme pervers de redistribució. I aquí és on va començar a trontollar tot el que va ser el procés, diguem-ne, iugoslau, perquè va començar a generar molta desigualtat social, moltes cooperatives. Això estem parlant del final de la dècada dels 70 i començament de la dècada dels 80. En aquests moments el que es va començar a veure va ser això. Primera, que les cooperatives avançaven molt tecnològicament. Per què? Perquè els treballadors de cada cooperativa, en lloc d'incorporar nous treballadors, el que feien era incorporar maquinària perquè eren més productius, la lògica de la competitivitat. Per tant, Iugoslàvia es va convertir en un país que, durant molts anys, després de Japó, eren els que més innovaven en el món. Però va començar a generar moltes desigualtats, perquè hi havia estats on hi havia cooperatives de determinats sectors que tenien molts beneficis, aquests estats s'enriquien i començaven a haver molts altres estats que tenien cooperatives que no eren tan riques i com que no hi havia mecanismes de transferència, això va acabar generant una sèrie de desigualtats importants, a més de nivells d'atur, també importants, de molta població que va haver d'emigrar cap a Europa i anaven en règim de treballadors associats, no sé com es deia, tenien un règim, i aquests s'incorporaven a treballar en altres països. Això va acabar fracturant i portant el problema, entre molts altres, però a banda de les qüestions ètniques, a Iugoslàvia hi havia un problema de disgregació que venia de les diferències econòmiques i socials que el model havia generat. Per això, Lebowitz planteja que el tercer part del triangle, que seria la resposta a la teva pregunta, no és només la cooperativa, no és només la producció, la propietat col·lectiva, hem de generar mecanismes
socials, mecanismes d'integració social on els beneficis de les cooperatives es redistribueixin també socialment. I ells aquí van començar a proposar una idea que és interessant, que ells l'agafen d'un pensador que es diu Istvan Metzaros, que és un pensador que té un llibre que també es diu Més enllà del capital, justament, i és la idea de l'empresa de producció social. L'empresa de producció social el que ve a dir és les empreses, les cooperatives, no estan al marge de la seva comunitat, estan integrades en comunitats. Per tant, de la mateixa manera que la comunitat alberga aquesta cooperativa i li dona sentit, la cooperativa també amb els seus beneficis ha de donar sentit a la comunitat. Per tant, els beneficis de les cooperatives també s'han de redistribuir en beneficis, diguem-ne, per la col·lectivitat. Llavors aquesta seria una forma, diguem-ne, de superar això, on aquests podrien treballar molt ràpid, però els beneficis que tinguessin no només se'ls podrien quedar ells, sinó que també s'haurien de redistribuir per al conjunt de la societat. I aquí ja hi hauria un mecanisme que compensaria aquesta lògica propietarista.